Amb un repartiment de luxe i un tema d'absoluta rellevància, l'escàndol s'endinsa en l'explosiu cas de Roger Ailes, el totpoderós director de Fox News que va ser acusat d'assetjament sexual per diverses periodistes de la cadena. Jay Ruach, director conegut per films com Trumbo i la trilogia de Austin Powers, intenta portar aquesta història a la pantalla amb una barreja de drama i thriller periodístic, tot i que no aconsegueix estructurar la narració de la manera més efectiva. On la pel·lícula brilla amb llum pròpia és en el seu repartiment. Charlize Theron, gairebé irreconeixible com a Megyn Kelly, ofereix una interpretació subtil però impactant, capturant els matisos d'una periodista que es debat entre la seva ambició i la necessitat d'alçar la veu. Margot Robbie aconsegueix dotar el seu personatge d'una innocència inicial que es transforma en una presa de consciència dolorosa a mesura que avança el film. Nicole Kidman, també gairebé irreconeixible com a Gretchen Carlson, és qui inicia la revolució i encara que té menys temps en pantalla del que es podria esperar, aporta força i determinació a la seva interpretació. Però potser la interpretació més inquietant és la de John Lithgow com Roger Ailes. Amb una caracterització física impressionant i una presència imponent, Lithgow aconsegueix donar vida a un personatge profundament repel·lent sense caure en la caricatura. La seva actuació, juntament amb la dels seus companys de repartiment, és el principal motiu pel qual val la pena veure el film. L'Oscar al millor maquillatge que va guanyar l'escàndol és totalment merescut. La transformació de Charlize Theron en Megyn Kelly és absolutament impressionant, així com la de Nicole Kidman en Gretchen Carlson i el treball fet en John Lithgow per convertir-lo en Roger Ailes. Aquest nivell de detall ajuda a la immersió i dona un plus de credibilitat a la història. D'altra banda, la fotografia de Val Croy juga molt bé amb la planificació visual, sobretot el treball d'enquadrament i l'objectiu de càmera. Encara que no sigui una fotografia especialment innovadora, sí que és efectiva a l'hora de transmetre l'ambient tens i opressiu en què es mouen els personatges. El gran problema de l'escàndol és la seva estructura argumental. La pel·lícula dedica massa temps a mostrar els dilemes interns de les protagonistes sobre si denunciar o no Ailes, allargant-se més del necessari durant la primera hora i quart. Si bé aquestes lluites personals són importants, no generen prou tensió dramàtica per sostenir una part tan extensa del metratge. En canvi, la part realment interessant, que és quan la denúncia finalment es posa en marxa i la situació esclata, arriba massa tard i es resol de manera precipitada. Aquest desequilibri narratiu fa que la pel·lícula tingui problemes de ritme. L'espectador es passa gran part del film esperant que l'acció real comenci i quan finalment ho fa, ja és gairebé al tram final, deixant la sensació que s'ha desaprofitat un material amb molt de potencial. Aquí és on es nota la falta d'una mà més experta en el thriller. Un director com David Fincher, que ja ha demostrat una gran habilitat per narrar històries basades en fets reals, The Social Network, Zodiac, probablement hauria aconseguit una estructura més equilibrada i una gestió de la tensió més efectiva.